Hola, Lutres! Hola, Trijijus. Hola, Oriol! Avui farem l'experiment. De l'extracció de l'ADN. Prepareu el vostre lápiz. Comencem! Necessitarem Una mica d'aigua, una cullereta, sabó, una pipeta, un tub i un tap. aigua destil·lada Sal. i d'alcohol. Comencem l'experiment. Has d'agafar aquesta mica d'aigua que es pot veure, que la posaràs a la boca i has de remenar així, per tota la boca. Comptarem fins a 30. I 30, escup el got, agafarem el tub, agafa la pipeta i omplirem un dit de saliva. Per què creus que hem fet això? Per extreure ADN de la meva saliva. La teva saliva, què hi ha? Cèl·lules. Què hi ha dins de la cèl·lula? Nucli cel·lular. Dins del nucli, què hi ha? 46. Cromosoma. I els cromosomes estan fets de cargolament. De l'ADN. Posarem 2 cullerades de sabó. El que farem és aconseguir treure l'ADN de les cèl·lules, és a dir, trencarem les cèl·lules, així. Farem que l'ADN surti. També hi afegirem 8 pessics de sal. També afegim 5 cullerades d'aigua destil·lada. I remenem suau. Amb la pipeta omplim el tub. Has d'agafar el tub així. Sí. Sí. I el remenem. Hem aconseguit que les cèl·lules facin que l'ADN Sortir. i amb la sal, Exacte. veiem l'ADN? No? Falta que no he fet servir encara. Bueno. Ara posarem alcohol d'una manera molt precisa. La pipeta l'agafarem, la ompliràs d'alcohol, després l'alcohol l'has d'afegir aquí dins, però no volem que es barregi. Llavors hem de tirar l'alcohol per aquí a la paret. I ara toca esperar. Això que està flotant és ADN. Què diu l'ADN? Informació del meu cos. El Ti- meu, tipus? No el d'ella. Adéu, Lutres!